Estimats amics i amigues, hem de parlar avui del diàleg, perquè l'art del diàleg també és un camí de conversió. Del diàleg en parlam molt, però dialogam poc. Just posant frases, no escoltam mentre l'altre parla o preparam arguments per rebatre tot el que ens diu. No solem encertar perquè no hem escoltat. Falta d'educació, també falta de respecte. Això està passant a nivell personal i en converses quotidianes. Això està passant en els debats institucionals, ho veiem molt de dies, i en moltes de les nostres reunions. Passen els col·loquis familiars, amb els cercles d'amistat, també fent el sord, si fa falta, quan l'altre mos dirigeix la paraula. El diàleg, diu el papa Francesc, és molt més que la comunicació d'una veritat. Es realitza pel gust de parlar i pel bé que concret que es comunica entre els qui s'estimen, i això es fa per mitjà de paraules. És un bé que no consisteix en coses, sinó en les persones mateixes que mútuament es donen en el diàleg. D'altra part, mentre parlam tant del diàleg i volem fer un gest de conversió, es bo tenir en compte un referent privilegiat, que és Jesús, el qui és mestre en l'art del diàleg. És impressionant, quan vas a l'Evangeli, la conversa que té amb una dona samaritana per la pedagogia que desfà prejudicis religiosos i supera barreres socials i ètniques. Tot un exemple d'acollida, de comprensió, de diàleg pacient i de proposta il·luminadora. En aquest cas, com en tants altres al llarg de l'Evangeli, ens trobam davant d'un model excepcional en l'art del tracte humà, pel qual se'ns fa veure que no podem dir mai la darrera paraula sobre algú sense haver abans dialogat personalment amb ell. Jesús sap les mínimes regles d'honradesa, de respecte i de sinceritat. I així ens fa veure el tracte delicat i respectuós que mereix tota persona, des de l'amic fins a l'enemic, des de l'incondicional fins al més catalogat. Portant-ho al terreny religiós, posar Déu enmig d'una conversa normal és una prova de bona pedagogia. Primer, cal escoltar i saber-se situar amb dignitat davant de l'altre, amb voluntat de ser persones de diàleg i d'un diàleg fàcil i normal. Amb això Jesús vol detxundir la possibilitat de la nostra relació amb Déu. Tot i que no li serà fàcil, tindrà prou enginy per reconduir pausadament un procés que anirà amb augment i passarà de l'estranyesa a l'admiració per acabar amb l'admiració creient i l'anunci missioner. Un cas excepcional i paradigmàtic per aprendre des del diàleg un estil d'iniciació cristiana. L'art del diàleg pot ser un bon conductor en un camí de conversió i sempre suposarà un altre art, que és l'art d'escoltar, que és més que sentir. També ens diu el papa Francesc que la primera cosa en la comunicació amb l'altre és la capacitat del cor que fa possible la proximitat, sense la qual no existeix un veritable trobament espiritual. L'escolta ens ajuda a trobar el gest i la paraula oportuna que ens desinstal·la de la tranquil·la condició d'espectadors i d'aquí les ànsies de respondre plenament a l'amor de Déu i a l'anhel de desenvolupar el millor que Déu ha sembrat en la pròpia vida. Jesús, per tant, és el referent. Tot canvia quan ell o algú en nom d'ell ens arriba al cor.